Estem oferint oportunitats musicals, però sí en un format tallarístic. Hi ha algun moment en el qual ells també participen del que estem fent. Amb tot estem buscant el gaudi i crear un espai de llibertat per tothom, no? On puguin experimentar, puguin aportar, on no existeix l'error i on tot és benvingut, i nosaltres el que intentem és portar unes propostes, però que depèn del que vingui d'ells i del que ells aportin, també recollir-les i ajuntar el que nosaltres teníem potser previst amb el que està passant en el moment. Ara, al ser nens molt més petits, doncs entra més la part del joc i la part de poder fer-ho tot molt més per nens, no? Que de l'altra manera a vegades tens una miqueta de por de no infantilitzar-los i tot plegat. Llavors ara doncs està molt bé perquè els nens són petits, reaccionen, els veus que s'impliquen molt i, si més no, és una altra manera d'enfocar-ho, no? I hi ha nous recursos que podem aplicar i que ens funcionen molt bé.